Bona nit, són les 8. Detenen un veí de Berga de 24 anys d'edat com a presumpte autor d'un delicte d'incendi per escampar benzina i calar foc davant de l'entrada d'un local d'oci nocturn. Els fets van passar durant la matinada de dissabte i, per sort, no va causar cap dany a les persones que feien cua per entrar. La Junta de Govern local de Berga ha aprovat avui dur a licitació les obres d'enderroc del carrer Harmonia. La inversió serà de 600.000 euros i la previsió és iniciar els treballs a finals d'aquest any o a principis del 2023. L'actuació d'esponjament del barri vell és la més important feta fins ara a la zona després de 20 anys d'estar programada. Salut fa una crida a la població de més de 60 anys per vacunar-se contra la grip, però també per la dosi de record de la Covid-19. La campanya fa una crida a vacunar-se als col·lectius més vulnerables. A partir de dilluns ja es podrà demanar cita als equips d'atenció primària. El proper dilluns 10 d'octubre celebra el Dia Mundial de la Salut Mental. Al Berguedà, el Consell Comarcal i les entitats relacionades amb aquesta qüestió han programat activitats de tota mena per apropar aquesta realitat a la ciutadania i lluitar contra l'estigma de la salut mental. El poeta Joan Carles González va ser proclamat divendres guanyador de la segona edició del Premi de Poesia de Gironella. La poetessa Elena Orriols va guanyar en categoria juvenil i la petita Berta Castaño va endur-se el certamen infantil. La gala del lliurament dels premis va servir també per presentar la 8a edició del Festival de Poesia de Gironella, la qual començarà el 14 d'octubre. Manresa acull fins diumenge la Fira Mediterrània, el certamen més important de la música i les arts d'arrel tradicional del país. 70 propostes artístiques per a tots els públics s'han programat a diferents espais de la capital del Bages. Avui al vespre, la plaça Major serà l'escenari de l'espectacle inaugural, un homenatge a tota la ciutat de Manresa. Ja ho veuen, aquests són els nostres titulars d'aquest dijous 6 d'octubre. Comencem. Bona nit. Dilluns els explicàvem que a la matinada del passat dissabte uns desconeguts van llançar líquid inflamable davant de la porta de la General, un local d'oci nocturn situat a la ciutat de Berga. Segons ha pogut saber Televisió del Berguedà, hi es va detenir un noi de 24 anys com a presumpte autor dels fets. El jove va ser detingut ahir després d'una investigació dels agents dels Mossos d'Esquadra de Berga que els ha portat cap a aquesta persona, que el dissabte a les 4 de la matinada va llançar benzina davant de l'entrada del local. En el lloc del succés s'hi podien comptar fins unes 15 persones que en aquell moment feien cua per accedir dins del local i que, per sort, no van quedar afectades, gràcies també a la ràpida intervenció dels agents de la policia local, Mossos d'Esquadra i bombers. El jove està acusat d'un delicte d'incendi i les càmeres de seguretat que estan disposades en diversos llocs han estat determinants per poder-lo detenir. Demà divendres passarà a disposició judicial. Les obres d'enderroc del carrer Harmonia de Berga ja tenen llum verda. La Junta de Govern de l'Ajuntament ha aprovat avui dur a licitació als treballs amb una previsió de despesa de 600.000 euros. Les empreses interessades podran presentar les seves pliques un cop es publiqui la licitació. L'objectiu és que les màquines comencin a treballar a finals d'aquest any o, com a molt tard, al gener o febrer de l'any vinent. Les cases abandonades del carrer de l'Harmonia i dues més en desús del carrer Boixader de Berga s'enderrocaran els propers mesos en l'operació d'esponjament més gran feta fins ara al barri vell. La Junta de Govern local ha aprovat avui dur a licitació als treballs, iniciant així el procediment executiu de l'obra. El regidor d'Urbanisme i Obres de Berga, Aleix Serra, s'ha mostrat satisfet de poder realitzar els treballs 20 anys després de començar-ne a fer les primeres propostes. Aquesta és una actuació que creiem que en el barri vell li fa molta falta i que de fet es va planificar fa aproximadament 20 anys, com a mínim en aquesta ciutat, que estava prevista en el planejament urbanístic de l'any 2005, que ja va afectar, diguéssim, aquestes cases que ara es preveu enderrocar i preveure doncs, també un eixamplament d'aquest carrer per aconseguir diverses coses. Per una banda, doncs, per desviar el trànsit que actualment passa pel carrer Boixader i fa aquest revolt aquí en la travessera d'Harmonia, però sobretot per implicar un esponjament del barri vell. Això què vol dir? Significa agafar doncs, aquesta part que està evidentment molt degradada, que ha anat passant les últimes dècades, que només ha anat empitjorant aquesta situació en els edificis que ara són de l'Ajuntament i que abans no ho eren, però en tot cas una degradació global tant del carrer com dels edificis, doncs revertir completament aquesta situació a partir d'aquest enderroc i d'aquesta reurbanització del carrer. La zona afecta les cases situades al carreró de l'Harmonia. S'enderrocaran fins a la finca de Cal Patoret i s'eixamplarà el carrer.
s'enjardinarà parcialment i es construirà un parterre inclinat per salvar el desnivell de gairebé 3 metres que hi ha darrere les edificacions actuals fins als horts de Cau Blanxart. També es pavimentarà el carrer on hi passarà el trànsit rodat. Es renovaran canalitzacions, clavegueres i línies d'enllumenat. Al carrer Buixader, les cases cantoneres amb les antigues escales també aniran a terra per obrir el vial i construir-hi una plaça urbana. Segons el regidor, l'objectiu és iniciar-ho tot abans d'acabar l'any. Són 600.000 euros d'inversió que durant els pròxims 20 dies doncs, les empreses podran fer les seves ofertes per veure doncs, qui guanya aquest concurs i després les obres es preveu que tinguin un termini de durada de 9 mesos. Per tant, no estem parlant ni molt menys d'una actuació fàcil ni ràpida, sinó que serà un procés que s'allargarà durant bona part de l'any 2023, però en tot cas avui és aquest punt de partida i en funció de com vagi la licitació i l'adjudicació de l'obra doncs, podria començar o molt a finals d'aquest any 2022 o molt a principi de 2023 per acabar doncs, al voltant de finals d'estiu de l'any 2023 a tota aquesta actuació. Els veïns del barri vell i els d'aquest carrer s'han mostrat satisfets perquè la zona està molt degradada i convé una actuació, la qual esperen des de fa 20 anys. Això sí, lamenten que el projecte no solucioni la manca endèmica de places d'aparcament a la zona. Roser Ferràs, membre de l'Associació de Veïns. Necessitem uns quants aparcaments, ja ho sabem, amb aquest projecte no ho han previst. I el projecte acaba aquí a Cal Paturet, però hi ha tot un tros més que també és de l'Ajuntament, que a més és com una selva, que allà hi podrien, quan parlem d'aparcaments no diem pas que aquí hi hagi d'haver un gran, que hi hagi de venir a aparcar tothom, ni molts, amb 6 o 8 aparcaments, pels veïns ens solucionaria moltes coses perquè tenim veritables problemes quan han de venir a portar-nos a descarregar, qualsevol cosa que haguem de fer. L'alcalde de Berga, Ivan Sánchez, ha defensat la prioritat del seu govern en invertir al barri vell, assegurant que la degradació de la zona obliga a fer-hi actuacions. En aquest sentit, ha fet una crida a la responsabilitat de propietaris i a ser corresponsables de la dinamització i cura del barri vell. Amb aquesta obra, evidentment que no es canviarà de cop tot el que és el barri vell. No, l'administració sola no canviarà la vida o no farem que molta més gent aposti per ell, però nosaltres estem convençuts que allò que ens porta a nosaltres i tots aquests edificis que són nostres, tots els carrers que són nostres, nosaltres hi hem d'invertir-hi. Llavors, evidentment, també depèn dels propietaris, de les persones que tenen edificis, que tenen vivendes a la zona, que també hi creguin i que també hi apostin. És a dir, nosaltres tenim una obligació que és molt clara, com dic, apostar per el que és nostre, evidentment hem de tenir una corresponsabilitat de tots els propietaris i veïns que encara hi viuen per aconseguir que cada cop al barri vell hi hagi més vida. Evidentment, també hi ha uns tercers responsables, que són els bancs i que són els fons voltors. No podem oblidar-ho. El barri vell, malauradament, ha patit una especulació, jo crec que això ho podem dir clar, ha patit una especulació i els actuals propietaris, que són bancs i fons voltors, també tenen una responsabilitat. Perquè no serveix de res tenir una propietat si la tens tancada i la tens que es deteriori. En el marc d'aquestes actuacions al barri vell, l'alcalde ha anunciat la intenció d'actuar a l'edifici propietat de l'Ajuntament del carrer del Vals entre els anys 23 i 24. En aquest immoble es preveuen habilitar pisos socials per joves que vulguin emancipar-se. La casa va ser cedida a l'Ajuntament el novembre de l'any 2018 en el marc del projecte per recuperar l'antiga plaça de les Cols. El Departament de Salut preveu que el virus de la grip tornarà a circular aquest hivern a Catalunya amb total normalitat després de 2 anys d'absència per la pandèmia de la Covid, un virus que cada any mata unes 500.000 persones a tot el món. Per protegir els col·lectius més vulnerables, dilluns començarà el gruix de la nova campanya de vacunació contra la grip i que coincidirà també amb la segona dosi de record contra la Covid. La campanya fa una crida a vacunar-se als col·lectius més vulnerables. La població de més de 60 anys, els malalts crònics, els professionals de la salut i les dones embarassades. Amb el lema "Aquesta tardor protegeix-te el doble", Salut vol superar les cobertures de vacunació de l'any passat, que va ser d'un 75% en persones de més de 60 anys. Quins són els objectius que nosaltres ens marquem? Doncs en primer lloc és assolir o superar cobertures del 75%
En qui? En persones grans, d'acord? I preferentment a partir dels 60 anys. Ja veieu una mica que se'ns sembla una mica tot el que hem fet amb la grip i amb la Covid. Partim dels 60 anys, que és on es produeix més càrrega assistencial, més hospitalitzacions, més morts. Durant els dos anys de pandèmia, el virus de la grip no s'ha propagat entre la població amb les xifres d'altres hiverns. Enguany es preveu, però, que el virus torni a circular com ho feia abans de la pandèmia. Durant els darrers dos anys, pràcticament, fins a començaments d'aquest any, la circulació del virus de la grip ha estat pràcticament inexistent, ha estat molt reduïda per aquest desplaçament que en part tenia l'altre virus, el SARS-CoV-2, i també per les mesures que estaven aplicant. I en aquest sentit, el que sí és previsible és que ara que ja en l'hemisferi sur sí que ha circulat el virus de la grip, doncs que nosaltres tinguem una temporada normal. Per aquests motius es demana a les persones de més de 80 anys i que no viuen a residències que demanin cita per vacunar-se directament al seu centre d'atenció primària habitual. La població de més de 60 anys i les que formin part dels col·lectius de risc poden demanar cita a través de la web de programació de visites, citasalut.gencat.cat, a través de La meva salut o al centre d'atenció primària. Amb el lema Som Comunitat, Fem Salut Mental, tot aquest octubre i el proper mes de novembre s'han programat al Berguedà activitats culturals, esportives i divulgatives per lluitar contra l'estigma de la salut mental. El Consell Comarcal, els recursos assistencials i les entitats com Esfam i la Fundació Horitzó han organitzat les accions centrades en el dia 10 d'octubre, Dia Mundial de la Salut Mental. La Biblioteca Guillem de Berguedà de Porreig va acollir ahir a la tarda la presentació de les activitats programades a la comarca en el marc del Dia Mundial de la Salut Mental, el qual es celebra el dia 10 d'octubre. Per la consellera comarcal d'Atenció a les Persones, Anna Maria Serra, apropar aquesta realitat a la ciutadania és el millor antídot per lluitar contra l'estigma de la salut mental, especialment entre els joves. També el que es pretén és voler sensibilitzar la població i a la comunitat en si que és una realitat que tots tenim al nostre entorn, que és una realitat que un dia o altre ens tocarà viure, si no és de primera persona amb l'entorn més immediat, i creiem que és una tasca ingent que hem de fer. També estem treballant a nivell d'instituts. A nivell d'instituts s'està donant ja fa uns anys el que és el tema de l'Stop Estigma. És una campanya que es va impulsar des de la taula per ja de ben joves doncs, conèixer aquesta realitat. És una realitat que ens pot afectar, com deia jo, amb els diferents cicles que anem passant al llarg de la nostra vida. La campanya s'ha batejat amb el lema Som Comunitat, Fem Salut Mental i participen, a més del Consell Comarcal i l'Agència de Desenvolupament del Berguedà, els recursos assistencials presents a la comarca i entitats relacionades amb la salut mental, com Esfam i la Fundació Horitzó del Berguedà. Una de les primeres accions és la difusió de diferents vídeos contra l'estigma en l'àmbit laboral fets per l'Agència de Desenvolupament, sent aquest un dels sectors més afectats. També a partir de dilluns es podrà veure a la Biblioteca de Berga l'exposició de les parelles artístiques, una de les accions contra l'estigma en salut mental més veteranes i arrelades al Berguedà. Rosa Circuns, presidenta d'Esfam. Aquest projecte promou la lluita contra l'estigma en salut mental a través del contacte de dues persones, l'artista i la persona usuària dels serveis de salut mental, que amb el treball que fan, doncs fan una obra d'art, i aquesta obra d'art és la que després subestem. És la cinquena edició que fem al Berguedà, i enguany hi han participat, bueno, ho fem cada dos anys, en aquests dos anys hi han participat 12 parelles. Les obres es subestaran al finalitzar la ronda d'exposicions per les biblioteques del Berguedà. Amb la novetat que enguany, amb l'excusa de l'exposició, també es podrà conversar al voltant de la salut mental. Durant els dies que hi ha les obres a la biblioteca, posarem un sofà i qui vulgui i demani a la bibliotecària parlar d'algun tema en concret de salut mental, doncs llavors la bibliotecària ens avisarà i nosaltres buscarem la persona adient perquè puguin assentar-se al sofà i parlar d'aquell tema de salut mental. Les obres de les parelles artístiques també es podran veure exposades del 16 al 30 de novembre als aparadors dels comerços de Bagà. Pel que fa a la resta d'activitats, el dia 10 s'ha programat una caminada per la Serra de Noet de Berga des de la plaça dels Països Catalans, oberta a tothom.
Dimarts, a la botiga del Grup Horitzó, a la plaça Europa de Berga, tallers d'arts plàstiques. I dimecres, 26 d'octubre, s'ha programat una xerrada del Club de Lectura Comarcal al Museu del Bolet de Montmajor al voltant de la salut mental. En aquest sentit, les biblioteques de la comarca, Berga, Gironella i Porreig, han programat lectures al voltant de la salut mental a l'hora del conte. Caral Ambrós és directora de la Biblioteca Guillem de Berguedà de Porreig. Enguany són a càrrec de la Núria Claimares i la sessió es diu On s'amaga el monstre del carrer i les sessions es fan a la Biblioteca de Porreig, a la Biblioteca de Berga i a la Biblioteca de Gironella. A més d'aquestes activitats, Ràdio Gironella oferirà cada dissabte a través del seu canal d'internet espais de 20 minuts per tractar la salut mental. També s'oferirà formació de lluita contra l'estigma en salut mental en l'àmbit sanitari a càrrec dels professionals de la xarxa de salut mental del Berguedà tot el mes d'octubre. L'Espai Santa Eulàlia de Gironella va acollir divendres el lliurament dels premis de la segona edició del concurs de poesia i la presentació del 8è Festival de Poesia de Gironella. El guanyador del concurs d'enguany va ser el poeta Joan Carles González. En poema jove, la millor va ser la poetessa Elena Orriols, mentre que en categoria infantil el premi va ser per Berta Castaño amb el seu poema Les Estacions. Divendres al vespre es va presentar a l'Espai Santa Eulàlia de Gironella el 8è Festival de Poesia, el qual es farà entre el 14 d'octubre i el 19 de novembre. Per Lluís Vall, regidor de Cultura de Gironella, el festival està pensat per atraure públic de totes les edats. Un festival rodó, crec que com ha de ser, preocupant-se doncs, pel coneixement, per l'aprenentatge, pels més petits, però també perquè els grans doncs, puguem tenir aquest gaudi. El festival tindrà enguany tres recitals poètics els dies 14 i 21 d'octubre i el 4 de novembre, tres tallers de poesia els dies 15, 17 i 24 d'octubre, dues exposicions a la biblioteca i dos recitals a música. El col·lectiu de poetes Calamars en Tinta, amb el seu president Vicenç Zumajo al capdavant, s'ha marcat l'objectiu d'enguany d'apropar la poesia als joves i als infants. Per nosaltres és un repte, que costa, de 8 anys que portem fent el festival, cada vegada ens ho proposem arribar més a poc a poc, una mica en pedra. Durant la presentació es va fer lliurament dels premis del segon concurs de poesia Vila de Gironella. El certamen premiava tres categories, infantil, joves i adults. Berta Castaño va ser la guanyadora del premi infantil amb el seu poema Les Estacions. En categoria juvenil, la poetessa Elena Orriols es va endur el premi al millor poema. I finalment, en categoria d'adults, el poeta Joan Carles González Pujalte va rebre el primer premi de mans de David Font, l'alcalde de Gironella. Com a part de la dotació del premi del concurs en categoria adulta, l'Ajuntament publicarà el volum de poemes guanyador del certamen d'enguany. L'alcalde va valorar el festival i els premis de poesia com un esdeveniment amb molta força, perquè cada cop va sumant més complicitats a la vila. El 8è Festival aconsegueix fer una cosa que és incorporar la transversalitat de moltes persones i moltes entitats que col·laborin a fer possible que això passi endavant. En primer lloc, l'Associació Calamars en Tinta, amb en Vicenç, allà darrere hi ha la Pilar també, i a la Ramona i altres persones que col·laboren d'una manera incansable que això sigui possible, però hi col·labora l'Associació Comerciants, que a través de l'Eva Flores i amb les escriptures d'unes lletres fantàstiques doncs, acaben guarnint tots els aparadors del centre comercial del municipi, s'incorpora la residència Sant Roc, s'incorpora l'institut i participa a la biblioteca. Per tant, hi ha un gruix d'entitats, de persones i de gent diversa que han cregut que aquest és un projecte tractor perquè la cultura, entesa com a través de la poesia, doncs, tingui un lloc al municipi i enriqui al cap i a la fi aquest festival de poesia. L'acte de presentació del festival, conduït pel rapsoda i poeta berguedà Toni Gol, va estar amenitzat pel duo Moi, Toti i per la lectura de diferents poemes. I en bloc cultural us expliquem que la Fira Mediterrània de Manresa arrenca avui al vespre amb l'espectacle inaugural. Una setantena d'espectacles de música i arts escèniques d'arrel tradicional i de cultura popular s'han programat des d'avui fins diumenge. El festival arriba enguany a la seva 25a edició i per això l'espectacle inaugural és un homenatge a la capital del Bages. Ens ho expliquen els nostres companys de Canal Taronja Central. Avui arrenca la Fira Mediterrània de Manresa. Durant 4 dies, la capital del Bages comptarà amb una setantena de propostes artístiques que utilitzen l'arrel, la tradició i la cultura popular com a motor creatiu. Després d'adaptar-se a la pandèmia, enguany serà un any molt especial, i és que la fira celebra el quart de segle.
A punt de començar aquesta 25a edició amb un lema que ens cus tota la programació, que és com ens travessa la tradició, pues, a la creació artística, no? Que creiem que en aquests 25 anys, no? I mirant enrere Fira Mediterrània, si algo ha caracteritzat la Fira en aquests 25 anys és precisament per posar sobre la taula que amb els materials, doncs, de tradició, de cultura popular, de llegat, de memòria, pues, els podem utilitzar creativament per present, per avui, no? I per això, per aquest motiu, hem posat aquest lema que ens cus tota la programació artística d'aquesta 25a edició. A més, és una edició molt especial, portem 2 anys de Covid i per tant hem volgut recuperar aquelles essències de Fira Mediterrània que creiem que també és la cultura popular, no? Que és carrer i comunitat, no? Participació ciutadana. Per això en aquesta fira hi tindrem moltes propostes de ballar, de cantar, per tant en què volem crear comunitat i participació ciutadana, però també volem tornar amb molta força al carrer, no? I per aquest motiu aquest any hem volgut fer un espectacle inaugural molt especial al carrer, a la plaça Major de Manresa, en la qual ens hem volgut sumar també a aquesta commemoració d'aquests 500 anys del pas de Sant Ignasi per la ciutat. És aquest Pou de la Gallina, és aquesta llegenda del Pou de la Gallina, molt, una llegenda de la ciutat, en un diàleg entre el món del circ i la cultura popular amb la Fia Boel i la colla castellera Els Tirallongues de Manresa. L'espectacle inaugural que es podrà veure aquest dijous a les 9 del vespre a la plaça Major és fruit de 2 anys de feina i és completament inèdit. El Reditos és un projecte que intenta agafar llegendes de tot el territori i amb un llenguatge de circ reinterpretar-les. I clar, cada sitio, cada lloc té la seva llegenda. Pues aquí és el Pou de la Gallina i no hi ha més Pou de la Gallina, és d'aquí, de Manresa. L'espectacle s'inspira en la llegenda del Pou de la Gallina, que explica la història d'una nena a la qual li cau la gallina en un pou i la recupera gràcies a Sant Ignasi de Loyola. Nosaltres agafem aquesta llegenda i li donem una nova vida juntament amb els castellers i amb circ, i intentem que no sigui una persona la que consigui aquesta màgia de tornar a la vida a la gallina, sinó que és el col·lectiu el que consigue el que quiere si és que estan junts per a un fi comú. Clar, sempre agafem una entitat de cada puesto al que anem i en este caso era anem a escenificar un pou, però en vez de para abajo, cap a dalt. I els castellers tenen aquesta cosa de profunditat i de magnitud que és fantàstic. El carrer i el fet comunitari seran dos elements essencials, però també la reivindicació del talent i la creativitat del territori, així com la implicació amb el teixit associatiu. Hi haurà un nombre molt significatiu de propostes de procedència i vinculació amb Manresa i la comarca a la programació artística, així com també la descoberta de nous espais de la ciutat. Ja ho hem vist, activitats culturals per a tots els públics i edats. Desitgem una bona Fira Mediterrània a tots els manresans i manresanes. Posem punt i final a l'edició d'aquest dijous de l'informatiu. Tornarem per això demà, divendres, al punt de les 8 de la tarda. Fins llavors, que passin una molt bona nit. Gràcies per la seva atenció.